tot, moltes felicitats a la Carmen i també moltes felicitats a d'altres per la part que us toqui. Jo com a director només puc estar content perquè tindré una centenària i que estigui pinxa, ho dic així, pinxa, ho dic amb molt de carinyo, ja és goig per centre i per tots. És a dir, que moltes inaugurar aquesta residència, no? Per tant, també hi ha un vincle, si ets de Bellpuig, inevitablement tens un vincle amb aquest espai i amb el que representa, no? Doncs és un plaer, Carme, que m'hagueu convidat en aquest dia a estar amb vostè, i primer que tot us llegiré la carta de la consellera, d'acord? Que diu així: senyora Carme Bernat i Torrent, benvolguda. Em plau lliurar-vos la medalla centenària de la Generalitat de Catalunya. Aquest és un petit reconeixement a la vostra contribució al país, en valors, en experiència i en coneixements que heu acumulat i transmès a les noves generacions en aquests 100 anys. Les persones grans, no les de Fissol, vull dir que també va ser un any, l'any que vostè va néixer va ser un any de grans fites històriques. I ja està. Felicitar-vos, dir-vos que aquests 100 anys han donat per molt segur. Moltes felicitats, Carme. Perquè jo no sé què puc més que m'estimo tots molt. Visca la Carme! Visca! Molt bé, doncs, moltes felicitats, Carme.